Hola, mis amigues, com esteu? Jo ho estic ja andant en depressió. M'ha dit la meva dona que em relaxi, que me pose crema en la cara. Vaig a fer-li cas. M'ha dit la meva dona, mima't, dedica't un poc de temps per tu, jo que tens xiqueta. I ara què faig? Hòstia. Los callos que li has regalat. Hòstia! Això no satisfà de les abueles. Ix fum! Ix pols! Hòstia! Quina por, m'ho he de ficar en una mascareta. Quin asco, estic tragant-me la meva pròpia pell. Una faena molt sofrida, que llista no haver pensat jo en la vida. Hòstia, és que es mola mogolló, té bona llima. Pues ja veuràs. La meva dona sempre em diu, ai, les tisores, n'hi ha unes tisores de la cuina que no tallen bé, a veuràs jo, si pensen jo que això, vaig a esmolar-les jo, les tisores. Claro, mira. ¡El aspirador, señora! ¡Ha llegado el aspirador! Hombre, per favor, de no tallar. Mira, que content estic, mira. Ja estic de més bon humor, perquè veus un regal que la meva dona no havia apostat per ell. És que és de puta mare, és que estic ara per anar per la finca i així dins de la finca tots els meus veïns esmolar-los els gabinets, així anar cobrant la voluntat o el que siga, però... Estava pensant jo que dic, que igual no té més aplicacions. Ai, pues sí! Se m'ha corregut una altra utilitat, perquè tinc així, per exemple, el típic pantaló de xandall, d'este que se te fa tot ple de les gorrites estes, de les boletes, i dic jo, igual serveix per a llevar també les boles ixes, no? A veure... Hòstia, que cobra vida! Mira com puja! Hòstia, està com poseído! Mira com trepa! Té fam de rascar la llima. Mira. Mira! El peu! Mira, compa! Mira, compa! Queda loca la llima! Mira, sigue! Que ve! Bé, ja ha passat el temps. Ai! Perdona? Se m'ha quedat pegat en la barba? Hòstia, que no veus que... Mira com està gran més jove, pareix que xina i les celles i tot més negres, pareix que com un pakistaní. Ai, ja ho tinc. Clar, en això, a veuràs. Mira! Joder! Arrasca ahí, M'agrada molt un encert, de veritat. Mira, havia començat el dia superdeprimit i al final estic supercontent, la pell superfina i les tisores totes esmolades. És que, mira, és veritat. Ara una dutxeta i demà serà un altre dia. Ala, ens veiem demà. Adeu.